En Jonathan Mas és un artista pluridisciplinar i aquests dies ens ha volgut mostrar una part de la seva obra. La mostra no és solament pintura, és també un joc entre el pensament i la imatge o entre la llum i la seva pròpia existència. L'exposició està formada per tres sèries que ens mostren una petita pinzellada de la seva obra. Tres sèries que són cartografia d'ànimes, on l'autor s'apropa i s'identifica amb la natura, Palíndroms, que és una sèrie fotogràfica, i la zona fòtica, plena de pintures, totes elles més recents, on la bioluminescència pren protagonisme a les fosques profunditats marines. Estic presentant un recull de tres sèries, que són aquests darrers treballs d'aquests darrers anys. Hi ha una sèrie que és cartografia d'ànimes, que el que faig és inspirar-me bàsicament amb la natura, amb la simbologia que em creen diferents racons de la pedra, l'escorça, formes que trobo jo que els hi dono una simbologia i m'invento i faig una fantasia inventant-me doncs, com si determinades ànimes dels sers doncs, ens comuniquessin coses plasmades en aquest entorn. Presento una altra sèrie que és Palíndroms, que és una sèrie fotogràfica amb la música serial i llavors amb la literatura, amb els números. És un fet que m'ha inspirat molt per poder crear un discurs, una obra plàstica, doncs tot peculiar, no? En aquest aspecte. És la zona fòtica que el que faig és parlo de la bioluminescència, les espècies que han de pujar a les escletxes de llum per trobar una miqueta que les seves cèl·lules s'il·luminin, poder conviure un altre cop a la foscor, doncs, mínimament il·luminats fins que han de tornar a buscar la llum. Faig una analogia amb les nostres vides i bé, és tot un discurs que faig un paral·lelisme amb la nostra existència, diguéssim. Això. I la música per mi és la meva disciplina principal, perquè és la que jo ja tinc 30 i pico d'anys d'ofici amb aquesta en aquest món, no? El que passa és que amb les arts visuals, les arts plàstiques i en general la videocreació, etc., em serveix de contrapunt per la composició. Són dues disciplines que jo les trobo que tenen la praxis del treball, es fa en diferents estats anímics, per dir-ho d'alguna manera, però hi ha un fons comú i a mi em serveixen de contrapunt per poder elaborar una i l'altra cosa, sobretot de pensament. Tot i que la seva faceta més coneguda sigui la música, a l'exposició es poden veure els seus treballs gràfics, tant de pintura com de fotografia.